El plenari de Salou ha donat compte del cartipàs del govern del 2019 al 2023. Finalment, s'han constituït 11 àrees de govern. L'alcalde Pere Granados ha nomenat Marc Montagut com a primer tinent d'alcalde i s'encarregarà de la gestió del territori. El segon tinent d'alcalde és Jesús Barragán, que també dirigirà les àrees de serveis generals i la d'Hisenda. Júlia Gómez és la tercera tinenta d'alcalde i s'ocuparà de la seguretat ciutadana i mobilitat, serveis educatius i la regidoria de la dona. A banda del cartipàs, l'oposició ha demanat que funcioni l'streaming per seguir en directe per internet als plens municipals. L'alcalde Granados ha compromès a que així sigui. També s'han acabat aprovant els canvis a la plantilla i la relació de llocs de treball del personal eventual de l'Ajuntament i llocs de confiança per 12 vots a favor i 9 en contra. L'Ajuntament ha aprovat també per 12 vots a 9 la modificació de les bases d'execució del pressupost d'aquest any per tal de pujar els sous dels regidors. L'oposició ha criticat aquesta pujada perquè considera que no es correspon amb la situació econòmica actual.